Elaboració d'encàustica en barres. Anem a explicar com fabricar colors d'encàustica en barres per a pintar, descrivint els processos necessaris i els aspectes fonamentals per a poder dur a terme aquesta pràctica. Les pintures a la cera o encàustica en barra serveixen per a traçar en sec i pintar sobre distints suports, el que converteix aquest material en una opció molt interessant. En l'actualitat ja existeixen en el comerç diverses marques i un ampli assortiment de colors. Tot i que es diferencien en components, proporcions i qualitat, poden ser més o menys grasses, més o menys dures o més o menys riques en cera. Les barres es componen bàsicament d'un aglutinant de cera més pigment, i també poden fabricar-les artesanalment. Parlem d'una tècnica pictòrica, l'encàustica, procedent d'una llarga tradició que ascendeix a l'antiguitat clàssica de Grècia i Roma, per la qual cosa adquireix al llarg de la història diversos procediments i fórmules per a la seva fabricació i maneig. Vos mostrarem una formulació i un mètode bastant pràctics per a obtindre la presentació de colors a l'encàustica en barres sòlides, fetes per en principi utilitzar en calent. Tot i que també explicarem com modificar-les, afegint certs ingredients capaços de transformar el resultat, si es desitgen utilitzar les barres per a pintar en fred. Per a fer les barres d'encàustica, la consistència de la mescla aglutinant-pigment ha de ser espessa. Al tractar-se d'un encausto concentrat, la mescla amb pigments precisa fer-se a temperatura elevada. La fórmula que utilitzarem com a base per a obtindre aproximadament 450 cm3 d'aglutinant constarà de 300 grams de cera verge d'abella, 150 grams de resina de dàmar mòlta. Indicarem no obstant que es pot optar per elaborar un aglutinant substituint la resina dàmar per cera carnauba o per resina colofònia, extremant les precaucions en cas de triar aquesta última per la seva toxicitat, o inclús per una mescla proporcionada d'aquests materials, en funció dels matisos estètics i comportament operatiu desitjats. Per a fer-les més toves, ús en fred, es pot afegir fins a un volum de mantega, glicerina o oli de lli colorat. Les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració són bàscula per a obtindre les proporcions adequades de cada component, drap, massa i botella de cristall gros per a moldre la resina, foc d'inducció, agitador gran, velcros i recipients adequats per al bany maria, embut i mitja incolora per a tamisar l'aglutinant, paleta tèrmica elèctrica, regulable en temperatura, recipients, molles resistents al calor i agitador menut. Mantega o similar, per a facilitar el desmotllament. L'equip de seguretat necessari consta de ulleres de protecció bilateral, guants antitèrmics, mascareta antipols i mascareta de filtre químic específic. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. Es precisa d'una bona ventilació, natural o forçada. És recomanable realitzar aquesta pràctica en laboratoris especialitzats, que complisquen amb els requisits i les normes de seguretat necessàries. A continuació, s'indicaran els passos a seguir per a portar a cap una elaboració correcta de l'aglutinant. En primer lloc, prepararem tots els components, pesant en grams cadascun d'ells. Posteriorment, ens equipem amb el material de seguretat, EPIs, ulleres i mascareta antipols, per a moldre la resina dàmar. Cal triturar la resina sobre una superfície llisa i dura, envoltant-la entre papers de diari i colpejant-la amb una massa fins a aconseguir que aquesta quede en trossos molt menuts. Per últim, es roda una botella de vidre gros per damunt, exercint pressió fins que la resina quede finalment mòlta. En aquesta fase és convenient fer-la passar per un tamís. Quan més fina i neta estiga, més ens facilitarà el treball posterior. Un cop molta la resina, es trosseja la cera verge d'abelles amb les mans, en parts menudes, i es deixa cada component preparat per separat en les seues proporcions adequades. A continuació procedim a la preparació del bany maria. L'ideal és utilitzar un foc d'inducció. És molt important no utilitzar focs de gas, ja que es corre un greu perill d'incendi i cremades.
A partir d'aquest pas, sempre que s'estiga a prop del foc, ja siga observant o manipulant el material, és fonamental actuar amb molta precaució i portar l'equip necessari de protecció. Posem en el foc d'inducció una temperatura d'uns 80 graus centígrads i col·loquem damunt 2 recipients que ajusten adequadament entre ells. Nosaltres utilitzarem unes cintes de velcro per a subjectar les anses dels dos. Un cop estiga tot ben fixat, introduïm la resina de Damar Molto per a fondre-la mentre es remou de forma consistent i continuada, evitant que es recremi ni s'endurisca al fons del recipient. A falta d'essència de trementina, el temps mitjà de fusió de la resina resulta bastant prolongat. Afegint aquest ingredient, però en molt poca quantitat, es pot agilitzar un poc. En bany marí a part, introduïm a poc la cera verge d'abelles trossejada i fonem, sempre sense parar de remoure. A continuació unim amb 2 productes, resina i cera, ja fosos i sempre en calent. Si es desitja afegir oli, també aquest s'haurà calfat prèviament al bany maria. Al no portar dissolvents, la tasca precisa bastant de calor, el que augmenta el risc de cremar-se i enterbolir el resultat. Per això, aquesta elaboració requereix agitació constant. La cera fosa i calenta actuarà com a humectant de la resina. Quan tot el contingut del recipient estiga homogeni, apaguem la placa d'inducció i procedim en el seu cas a l'eliminació d'impureses mitjançant filtrat de l'aglutinant. El procés d'abocament haurà de fer-se amb l'equip de seguretat adequat i amb especial precaució. La incorporació de pigment en l'aglutinant es realitza en recipients calents, un per color, sobre la paleta tèrmica regulable, ajustant la consistència mitjançant agitació. Després, es deposita cada color en un molle resistent i engreixat. Poden ser de cautxú, escaiola, cartró, vidre, canya de bambú. Al refredar, les barres es contrauran, el que facilita la seva extracció. Un cop assecades poden embolicar-se en paper d'alumini. Per últim es queda la neteja, que amb els materials encara temperats resulta molt més senzilla. Per això és convenient realitzar-la el més aviat possible. Com a dissolvent utilitzarem l'essència de trementina, que baix ningú concepte mesclarem amb altres agents de neteja com sabons o detergents concentrats. Hem après una forma senzilla i ràpida d'elaborar colors d'encàustica en barres per a pintar. En aquest procés mai haurem de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs independència.